doncs benvinguts al programa número 9. Avui, sense batalla de birres, avui us portem alguna cosa especial. Us portem el company José de Antipàtics Cervesa Artesana. Què tal, José, com estàs? Bones, molt bé. Aquí a casa, tancadets. Tancadets, reposant, no? Sí. Cansats de reposar, potser ja. Gràcies per acceptar la nostra proposta. I esperem que tu passis bé avui aquí amb nosaltres. Fem una rica. Aquí ens ho passarem bé, home. Farem unes birretes i vinga. I tant. A veure, exacte, primer de tot, què estàs bevent ara mateix? Doncs mira, jo a casa, la que tinc, la meva birra, la Batec. A casa amb la Batec, eh? Bueno, és que fa dies que no surto a comprar birra. T'has gastat poc del que tinc a casa, tio. No puc tenir una merda últimament. Ai, fas bé. Ben fet. Jo tinc... Doncs mira, no. Tu què tens, a veure? Ja primer, va. Jo tinc la Tropical d'Aventura, una APA, d'un servidor a la feina. Vaya merda. Però l'he comprat, no me l'ha donat. I jo estic bevent una mítica dels Navarros, que em sembla que ja la coneixes també. I que les conec totes dues. Una IPA bastant potent. Està molt bona. Passa que ja està en punt vella, però bueno, se salva. Les IPAs els hi costa poc. Ja, això serà un problema ara, però bueno. I més amb l'acostumats que tenien a la gent. Ja. La gent estava molt acostumada a enganxar coses superfresques i, hòstia, penso que hi haurà estoc una mica traçadet els primers mesos. I fins que no surti tot, però bueno. Mira, encara m'ha enganxat un poca birra, encara he estat prou de sort. Perquè tu no estaves preparant cap lot ni res per ara a l'abril, festival... Sí, havia d'entrar... Perdona que t'he tallat aquí a saco. No, tranquil. Havia d'entrar a fer un lot just la mateixa setmana que van decretar l'estat d'alarma. L'estat d'alarma aquest i que van deixar de prohibir de sortir. He d'anar a fer un pot nou d'antibàtics de l'APA que faig i res. M'he quedat amb el llúpol a casa i esperant a que passi tot això per anar-la a fer. Bueno. I decideixo seguir-la fent perquè, vamos, això veurem com anirà. Bueno, no, tampoc comencem la casa per la taulada. A veure, José, tu com has arribat fins aquí? A veure, com vas començar? Què t'ha portat a estar on estàs? A veure. I jo, la veritat és que... No, o sigui, va anar sortint una mica la cosa i jo de tota la vida m'ha agradat molt la birra, beure-la i... Com a molta gent. Bevia industrial a quantitats industrials, diguem. Sí. Llavors, sempre m'havien interessat també totes aquestes altres birres que anaves trobant pel súper, així, les belgues i aquestes coses que bàsicament que t'arribava al matí, alguna artesana, quan vaig començar a enganxar artesanes i tal. I un bon dia em vaig decidir a fer un curs per fer cervesa a casa, per aprendre a fer cervesa a casa. Vale. I a partir d'allà va ser no sé, se'm va obrir la curiositat i això em vaig comprar un equipet per anar fent birra a casa i vam començar així. I se n'ha fet gran fins que ja no el pots tenir a casa que l'has de fer fora, no? Bueno, no sé, és que tot va anar... O sigui, vaig començar a fer birra a casa, vaig agafar, llavors els hi portava a la gent d'Antipàtics que al local d'assaig moltes vegades, que les tastessin. I, hòstia, aquesta mola, no sé què. Dic, va, un dia us faré una birra per vosaltres. Però la idea era molt... una mica provar, fer-los-hi 300 litres... Sí, de col·legueo, així, no? I que la tinguessin per vendre el merchandising i vendre-la una mica allà al poble i avall. No tenia pas cap mena de... No em vaig pensar en cap moment que això podria derivar fins on ha anat derivant. Bueno, però la cosa mola, el projecte mola, perquè és una que també està molt lligat a... Tu fas birres, per cada birra teva és un grup de punk del Vallès, no? O sí, no del Vallès, sinó que és... Sí, d'entrada són vallesans tots, els grups. Això ve perquè jo, abans de tot el tema aquest, jo vinc del món de la música. Soc mai músic professional, però sí que era aficionat a la música, tocava en bandes. Jo que sé, vaig estar 15 anys entre les dues bandes, diguem, de les que vaig estar. Digues noms de bandes.
Bueno, doncs jo vinc de... Volem saber els Vaig noms. estar 10 anys amb Stroh i 5 anys després amb el que va sortir d'una part d'Stroh que va ser Koyan Iskatsi. Ah, sí, amb l'Uri, no? També d'antipàtics. Amb l'Uri d'antipàtics i jo què sé, amb altra gent que després pues, se n'han anat a alguna altra banda, tot i que el que més va aguantar l'Uri. Sí, recordo una festa major de Terrassa que vam tocar nosaltres abans i després vosaltres i ho vaig passar bastant bé amb... Com es diu? Koyan Iskatsi o alguna cosa així? Sí. Koyan Iskatsi, sí. Ens vam complicar una mica a l'hora de buscar el nom. Sí, no? Molt bé. Vale. I res, arrel d'això vaig decidir juntar una mica les dues coses. Ja que feia birra, vaig pensar, doncs mira, una bona manera pot ser... Ja havia vist birres de grans allò de Ramones i del Marquí Ramone i d'algun així més important. I vaig dir, doncs estaria bé fer-ho amb bandes més properes, que et siguin col·legues, que siguin coneguts, que t'agradin i que t'ho posin fàcil també. Sí, al final això ajuda molt també. La meva premissa bàsica és que si, hòstia, i jo què saco? Doncs ja comencem malament. Sí. No, perquè vull dir, molta feina hi ha que vendre-la. Ja. Bueno, però tot i així està quedant un projecte xulo i la gent jo crec que cada cop el va coneixent més. Si més no, la gent de l'ambient dels grups que tries per fer les cerveses. Sí, jo crec que és una mica, ens compensem quan ho guanyem tots dos. Ells tenen una cervesa a nom seu, que jo, òbviament, amb ells els hi faig pràcticament a preu de cost. Els tractes bé, els tractes bé. I llavors ells, jo què sé, la poden vendre por ahí si volen, i ells em fan propaganda a mi i jo els hi faig propaganda amb ells una mica. Penso que... Clar, una miqueta... Que és interessant per tots dos, també. Perquè com ho feu amb el grup? O sigui, primer els hi proposes tu fer la cervesa, t'ho proposen ells, els hi poses tu un tipus de cervesa... De moment els grups, les 3 birres que tinc fins ara els hi vaig proposar jo. Primer, mira, és que les he agafat així, així es veuen i s'agraden. Vaig començar amb antipàtics i va ser una mica provar sort amb què dalt. La veritat és que vaig fer 400 litros, que van volar en seguida, i em va animar a fer-ne un altre. A l'agafar la segona tongada i dius, hòstia, igual un dia en una fira, clar, anar amb una sola cervesa, no sé què, necessito fer-ne una altra, i vaig decidir fer una cervesa negra, vaig fer la Código, vaig anar, vaig parlar amb ells, s'hi van posar la cara, els hi va fer gràcia que pensés amb ells i tal i qual, i vaig decidir fer una dry stout, una Irish stout, 5 grauets, superfàcil de veure, i mira, ja tenia la rosa i la negra per tenir 2 birres i poder anar fent alguna fireta amb una altra. I ara fa poc, fa un temps ja has tret la tercera, no? Sí, a l'estiu farà un anyet, vaig decidir que era l'hora de fer una IPA i, de fet, ara mateix és la que venc més, la Batec, que també és una banda de Rubí, membres d'entre Rubí i Terrassa, també col·legues i coneguts tots, i ara mateix és la que funciona més bé de tots. La veritat és que la Batec és una senyora IPA, I suposo que el tema IPA també està a la moda, les industrials han començat a fer IPAs, la gent comença a saber què és una IPA, i bueno, content que aquesta em funciona prou bé. Perquè ara que treus el tema de les industrials que estan començant a fer IPAs, què en penses tu de que s'estiguin pujant al carro també de la cervesa més artesana, més local, les empreses? Sí, això aquí... Bueno, mullat. A mi em costa d'entendre. O sigui, no és que em costi d'entendre, clar, ells veuen que hi ha una part de mercat que se'ls escapa. O van veure que hi ha una part de mercat que se'ls escapa i que, segons les previsions diuen, és un mercat que anirà creixent. Ells no volen perdre aquest tant per cent del mercat i s'han llançat a fer històries, a fer IPAs i a provar. I no sé, jo n'he tastat diverses i a mi de les 4 o 5 industrials que he tastat, a mi n'hi ha hagut 2 que he pensat, hòstia, bastant bé. A mi em passa una mica el mateix. Quan proves industrials que comencen a fer cerveses diupolades i això, dius
tinc com sentiments contradictoris, d'alguna manera, saps? Perquè per un cantó no m'agrada que estiguin xafant la feina que ja porta fent el sector craft tots aquests anys i d'alguna manera se n'aprofitin, però per l'altra banda penses, home, poden obrir el sector craft a molta gent de la que ells tenen accés pels seus canals de distribució, que si proven una IPA perquè veuen que Adam fa IPAs i s'enganxen a les IPAs, dubto molt que sempre comprin complot, havent-hi totes les opcions que hi ha. Però potser també una porta d'entrada al món de craft beer, no? Sí. A consumidor més industrial, diguéssim. De fet, penso que han obert una mica el mercat. Jo què sé, jo anar a treure la meva IPA i anar al forn i que em diguessin, hosti, he vist que has tret una IPA. I dic, hosti, la gent ja sap què és una IPA. saben el que és, saps? Sí. Normalment... Quan veus un senyor de 60 anys que et diu, vull una IPA, i tu, hòstia. Sí. I això, que hi ha feina feta, Que hi ha feina feta. Està bé, vull dir... Ells s'han aprofitat de la nostra feina, diguem-ne, i crec que nosaltres podem aprofitar de la seva. També penso que d'alguna manera tots hem començat, no? Bevent cervesa industrial. No conec ningú de Mera que hagi començat bevent cerveses artesanes abans que... No, perquè és molt recent. I pel preu, està clar, quan tu tens la setmanada, si és que tens setmanada amb 14 anys, no et gastaràs 4 pavos o 6 pavos en una pinta, saps? Això està clar. Ja que has entrat aquí amb el preu, jo hi ha hagut una altra cosa que he pensat, per lo que també està bé, perquè te'n vas a buscar una complot IPA, farem propaganda de la que sigui, i la vas a buscar, és igual, la vas a buscar al supermercat i no val 60 cèntims. No. Val €1, bueno, ara no sé quan està, jo recordo comprar-la €1,70. Sí. Vale, al costat tenies, jo què sé, les Montseny, les de Big Brewery i altres artesanes de per aquí, que era €1,90. Sí. €1,99. Clar, per 20 cèntims. Si vols fer una birra ben feta, no val 60 cèntims. No, està clar. Llavors, una miqueta en aquesta cosa també penso que ha fet veure a la gent que no és que les artesanes siguin molt cares, sinó que s'elaboren diferent, hi ha més feina, el producte és més car i... La matèria prima és més cara, el producte... Al final són productes diferents. Una cervesa, una IPA i una Estrella o una Mau o una Sant Miguel, per mi no és el mateix producte. El mateix moment de prendre-la, potser... No sé, Sí. Bueno, és un tema que podríem estar parlant hores i hores, i que tampoc no crec que arribéssim a cap conclusió. I ja que has dit abans això de Big Brewery, vull enllaçar-ho amb això, que tu vas passar per Big Brewery, si no ho vaig entendre malament, i per la gent que volia endinsar-se en aquest món, consideres una opció real de feina ser cerveser en una empresa així o... Bueno, aviam. Jo vaig estar un any i mig, quasi un any i mig, i la veritat és que vaig aprendre molt. Jo havia fet birra a casa, havia fet birra com a egipci, que si vas allà dones un cop de mà, però d'allò, i de fet vaig poder veure com funciona una fàbrica que a dintre de les artesanes vindria a ser una cosa mitjaneta. No era ni una gran ni una de les més petites. Una cosa mitjaneta, tot i que per ser mitjaneta era de les que però Déu-n'hi-do. Tenien un volum de ventes bastant interessant. En el moment que et poses ja en supermercats i coses així, la cosa vol dir que ja rutlla fort, no? Sí, i venien molt a fora també, per exemple, i s'exportava bastant cap a França, i hasta alguna cosa... Jo havia enviat coses a Canadà, havia enviat coses a Xile, s'havien enviat coses fora, cap a Anglaterra. No, i s'aprèn molt. Sí que és veritat que vaig per cuinar, diguem-ne, que jo no vaig cuinar res, sol. I allà hi havia el Jordi, que era el mestre cerveser, diguem-ne, i l'Eloi, que era la seva mà dreta, que eren els dos, quan no cuinava un, cuinava l'altre. O sigui que els hi donaves un cop de mà. Clar, és interessant perquè estàs allà, sempre se t'acudeixen preguntes, hòstia, això com ho fas, allò, s'aprèn molt.
veus com funciona, clar, aprens a fer funcionar les etiquetadores, les envasadores, tot i que també te'n dones compte que al final tot depèn de cada màquina. Cada màquina és una història. Depèn de com funciona una màquina, com funciona una altra. És una bona sortida per a algú que s'estigui plantejant potser endinsar-se en el món craft perquè és homebrewer i vol donar el pas o... Clar, si és algú que t'agrada, per mi va ser fantàstic. Si és algú que t'agrada, és collonós. I a més, és una oportunitat que et permet això, aprendre moltes coses de gent que en sap molt més que tu. Aprens i veus molt com funciona tot, saps? Quines coses has d'anar més al tanto, quines... Bueno, diguem que... Sí, el que veus molt clarament, per exemple, és que el moment de la fermentació és la clau de tot. Els llevats, Llevat, què tries i les temperatures a les que fermentes i quan decideixes fer el dry hopping i allà és on sí, al final no és només la recepta que tu puguis dissenyar més o menys en cert, sinó tot el procés que has de seguir de manera metòdica. Sí, perquè al final, des del meu punt de vista com a egipci, quasi ets més venedor de cervesa que fabricant de cervesa. Això sí, això és un altre tema. Vas allà, la fas, o hi ha llocs que et deixen anar i fer-la, hi ha llocs que sí que no, però pots anar allà, ajudes a fer-la, no sé què, pots estar allà. Hi ha llocs que no, que simplement tu digue'm a quin dia la vols i jo te la faig. I jo te la faig i la vens a buscar ja paletitzada. Llavors tu l'únic que fas és vendre birra. Clar, un cop entres a dintre una fàbrica d'aquestes, doncs aprens realment com va el funcionament en quantitats. Jo estic molt content del meu pas per allà. Això és un punt important per a la gent que s'hi vol tirar a la piscina, de dir que al final és tan important saber fer cervesa com saber vendre-la. Fins i tot no sé què és més important ara mateix. Fins i tot jo et diria que és més important vendre-la que saber-la vendre que no saber-la fer, no? Perquè saber-la fer te la fan, si vols. Te la fan com tu vulguis. Vendre és complicat. Vendre és complicat perquè hi ha moltes marques de cervesa ara mateix. Bueno, ara mateix també és un mal exemple, perquè ara mateix estem en una situació d'excepcionalitat que això no s'havia vist mai. Jo crec que hi haurà un antes i un després, que diuen, saps? Sí. A l'assumpte hi haurà, jo crec que quan sortim d'aquí el sector haurà quedat més o menys tocat i haurà que tirar endavant. Però em temo que, bueno, jo mateix m'estic plantejant què haig de fer. És una pregunta que es fa molta gent que tenia marques mig començant, que s'està fent a veure què podem fer. O què podem fer per salvar el que tenim, seguim invertint, no? Clar, hi ha moltes incerteses. Què passarà amb tota la birra que tenen els bars ara en estoc, ara mateix, més la birra que tenen les cerveseres en estoc ara mateix? Tot això... Són molts litres de cervesa. No se sap ni quan obriran els bars, ni si obran els bars potser els deixen obrir, però jo què sé, amb un 50% de l'aforo limitat. No, clar, és que serà... És complicat saber quan col·loques els bars. Moment complicat, tot i que s'han disparat molt les ventes per internet, pel que vaig veient. Sí, això és veritat. El sector s'ha hagut d'espavilar molt. Però bueno, et queden tots els barrils que tens a la recàmera, que els barrils sí que te'ls has de menjar. Està clar que els barrils només els treuen als bars i els bars estan tancats. I feina hi haurà, sí. Hem d'esperar que la gent surti amb molta set. Sí, no? Necessitat de beure molt. Tu també estàs... Ai, perdona. Digue'm. Estàs muntant la fira de cervesa artesanal d'Ullastrell? Bueno, sí, la muntàvem cada any fins aquest, que també el tema coronavirus d'això. Això també va ser una cosa que va sortir i així una miqueta... Bueno, quan vaig començar a fer la birra vaig dir, joder, molaria fer una... O sigui, anar a alguna de les fires o alguna fira, no sé què, i vaig dir, bueno, mira, la primera te la muntes tu.
Tal qual, Va ser la primera fira que vas anar com a cerveser, la vas muntar tu al teu poble. Me la vaig muntar jo a casa meva, sí. Bueno, al meu poble. Això és de jefe, No sé de què és, però vaig pensar, jo què sé. Amb un parell d'ous. Vaig dir, bueno, també és veritat, ho vaig plantejar amb els col·legues amb els que més o menys hi havia a casa i tal, encantats. Sí. I vam dir, doncs vinga, a mi em va anar superbé per fer contactes dintre del món cerveser, conèixer altres cervesers i tal. La fira crec que funciona bastant bé. Vam decidir posar-la més o menys al cap de setmana després del BBF, és a dir, mes de març, quan encara no hi ha gaire tasco de fires, diguem-ne. Sí. Ja, quan que entraves a l'abril, maig, juny, n'hi havia moltes, era molt fàcil solapar-te amb d'altres fires i mira, el març estava molt buit. Com que el local que ens va cedir l'Ajuntament és un local cobert, doncs no hi havia problema per si feia fred o per si plovia i tal. I la veritat és que molt contents. La veritat és que heu fet una pujada significativa, perquè de la primera edició a aquesta última que s'ha hagut de cancel·lar, però aquesta última ja crec que hi havia agullons i tenies un parell més de cerveseres bastant potents aquí a Catalunya. Hi havia agullons que per nosaltres era una sorpresa i molt contents, perquè bueno, els vaig plantejar, perquè els col·legues, hòstia, la molaria... Bueno, és que de fet vam anar a dinar, a fer el dia aquell agullons, a passar a dinar allà, que ho recomano molt. I els hi va agradar molt i, hòstia, podríem venir, no sé què... Bueno, li preguntaràs... O sigui, us ho van proposar fins i tot ells de venir? No, o sigui, jo amb ells, jo havia anat a dinar agullons alguna vegada, allò quan muntaven alguna festa, que vas allà, dines i per les birres i tal. I llavors sabia que per colles ells permeten anar a dinar allà. I, hòstia, no sé què, i jo els havia comentat amb ells d'anar-hi tota la colla, així els que muntem la fira, hòstia, podríem anar-hi i tal, els explicava el projecte, com anava, i... Per què no els dius que vinguin ells de cervesers? Bueno, la provaràs. El Carles, ells no fan gaires fires. Ja. O mira, no sé, suposo que li va fer gràcia el format o el que sigui. Sí, no, li va quadrar per lo que sigui. Endavant. I mira, no. Esperem que, no sé si la farem a l'octubre o no, perquè, clar, l'assumpte no sabem què es podrà fer. La idea igual seria fer-la a final d'any, tot i que si l'hem de fer a l'octubre i després tornar-la a fer al març, potser és l'emprenyador, no ho sabem. Esperem que el pròxim cop que la fem puguin venir i d'això. Nosaltres fem sempre 6 cervesers allà al poble, perquè, bueno, Pollastrell és petitó i crec que 5-6 cervesers és la mida més o menys bona perquè tots els cervesers marxin contents també. Hi ha suficient varietat de cerveses i... Sí, que és important. També és important que els cervesers surtin contents. Sí, és que si no, últimament m'he trobat alguna fira que, hòstia... També hi ha un boom, no? Hi ha molta. Bueno, passes moltes hores allà i crec que hi han d'haver uns mínims, si hi ha molta gent, llavors vens, tothom ven menys i al final crida molt l'atenció fires amb 10-12 cervesers, 15 cervesers, però si no hi ha suficient públic per tots, doncs al final els cervesers no marxa ningú content. No. Bueno, és el risc que corre l'organització. A veure si cridar molts cervesers perquè pugui venir més gent de la que podria venir si n'hi ha pocs, a priori. És l'únic argument que se m'acut. I posar-ho a la balança amb el nivell de ventes que puguin tenir els que hi vagin a la fira. Sí, no, la veritat és que si fos per gent que et demana de venir, hauries de fer una fira de 15, saps? Ja. Però, clar, jo què sé, jo la vaig començar a fer una miqueta jo i has de reconèixer que hi ha gent que la porto cada any, hi ha gent que més o menys miro d'anar tornant una miqueta. Jo personalment jo crec que està bé mantenir un format petit. No, el format serà petit, sí, sempre, perquè el poble dona el que dona. A no ser que un any la montis i en vez de venir-te les 500 persones, que ens han vingut 500 persones cada any, més o menys, si un dia la montes i resulta que també venen 1.000, llavors sí que diràs, hòstia... En el següent ja veurem, no? Potser que en posem un parell més, però
bueno, tampoc doblaries perquè vingui el doble de gent, saps? Ja, no, està clar. Bueno, no sé, també mirem de fer una fira en què a la música li donem molta importància, muntem concerts una mica preferits, i també vull reconèixer que la clau de poder muntar una fira d'allò és que l'Ajuntament s'hi posi. Nosaltres, poble petit, Ginestrell, poble petit, l'Ajuntament ens ajuda. Dona facilitat, no? Ens dona el suport i ens facilita les coses i ens subvenciona una miqueta l'assumpte, doncs, hòstia, ho fa molt fàcil. Però, de conya. Ciutats grans sé que és molt complicat i que et demanen molts papeleos i molt merder i que tot és... Tot es complica, suposo. Tot és un collon. I canviant una mica de tema, et sembla si parlem una mica de les medalles i els premis que s'han repartit al BBF d'aquest any, 2020? Sí, endavant. Vam fer... Bueno, per aquells qui no ho sàpiguen, entre nosaltres tres o el teu germà, sí que és l'únic que ens escolta, la millor cervesera del 2020 va ser Edge Brewing, amb 5 medalles, i la millor cervesera Nobel va ser Cierzo, de Saragossa. I la segona millor cervesera va ser Mau, amb 4 estrelles, amb 4 medalles. Aleshores, això de que... Clar, Mau, tu quina opinió tens de que les industrials participin en el challenge? Bueno, això jo crec que és decisió de l'organització. Jo sí que he rumiat amb l'assumpte i he pensat que el que jo, la veritat, jo no ho faria, però bueno, l'organització decideix que entren les industrials també endavant. El que sí he vist també per xarxes socials és molta crítica o insinuacions de que si els jutges s'havien venut o no sé què, que si subornos i tanques d'aquestes. Jo aquí no hi crec, clar, tampoc hi soc i tampoc ho sé. Conec algun jutge castellà, sé que són amants de la cervesa i que, a més, les cates són a cegues, vull dir que jo em penso que... Sí, jo aquí trencaré una llança en favor dels jutges, dient que... Absolutament. Que no crec que hi hagi mamoneus pel mig. La qüestió de si haurien d'entrar les industrials o no, jo crec que elles a nosaltres no ens han ajudat gens. Vale. Llavors, més aviat sempre t'han tancat una mica les portes. Més aviat vas a un bar i resulta que si els interessa la teva cervesa, doncs resulta que els de l'Ambra els hi han deixat allà el tirador i la nevera... Sí, perquè tenen aquests contractes d'exclusivitat. No sé què, i clar, posar birra teva aquí igual ens suposa un problema i, bueno... Ja. Home, la meva opinió com a consumidor al final és que si és un concurs de cerveses i ells es presenten, per exemple, si la Mau 5 estrelles es presenta a la categoria d'International Lager, que és la seva, a mi no em sembla malament a priori, saps? Perquè al final és un concurs de cervesa que tu com a consumidor el que vols és saber quina és la millor cervesa en aquest estil. Llavors, clar, si es presenten Mau, Sant Miguel, que és el mateix una mica, però Cruzcampo, Estrella Galícia, Estrella d'Am, i al final els jutges del concurs et diuen que la millor lager d'aquestes característiques, d'aquest estil, és la Mau, per dir alguna cosa, que m'estranyaria, però és el que ha passat. Doncs bueno, també elimines moltes converses de bar de no, l'Estrella és millor, no, perquè l'Estrella Galícia... A priori sí no em sembla malament. Ara, la part de que, clar, són una indústria amb infinitat més de recursos que la craft i que per això se'ls hagi de penalitzar d'alguna manera, sí, potser sí. El que és evident és que amb la capacitat econòmica i les maquinàries que tenen aquesta gent poden fer bona birra si volen. Això és evident. Jo realment el que em cabreja una mica és que, vale, una d'aquestes li dones com a la millor lager no sé què, però tu la que et compres al supermercat ja et dic jo que és una altra. Clar, però això és fer trampes. Això per mi és fer trampes. No es presenta el mateix al concurs que el que tu trobes en els llocs de venda normals. O, vamos, almenys això és la sensació que tinc jo, perquè jo encara no he trobat
una birra Per mi, al això supermercat és que fer trampes. després... Bueno, aquí està. Per mi això és fer trampes, perquè clar, tu al final estàs venent un producte, a priori és el mateix sempre. Si tu el presentes a un concurs ha de ser el mateix que sempre, no pot ser que facis una recepta diferent amb la mateixa etiqueta. Llavors ja no. Jo per això en Grinyola vol la IPA Cruzcampo. Per exemple, sí. Jo he tastat la IPA de Cruzcampo del súper i va acabar per l'aigüera. Aquesta és una altra... Aquesta, sí. I la de barrica de Mau, jo no sé què hi van portar, però jo he tastat una birra de Mau barrica d'aquelles i també va anar a parar a l'aigüera. Potser fan un lot només pel festival. Estaria interessant saber quines altres entrades ha tingut l'estil, saps? De dir, perquè al final només t'ensenyen les 3 guanyadors, però potser n'hi havia 15 o potser eren aquelles 3 i ja està. Bueno, això no se sap. Que igualment si hi ha 3 entrades no vol dir que hi hagin 3 medalles, perquè pot ser que estigui desert en alguna categoria. En donen molts de desert, sí. En donen molts per desert si no consideren que arribin a un mínim. Però bueno, estaria bé saber quantes, perquè clar, segur que les entrades que hi ha per la categoria d'IPA no té res a veure amb les entrades que hi ha per la categoria d'una Helles, per exemple, una cosa així. No, clar, està clar. Però bueno, no sé. Problemàtica, aquí està, els organitzadors decideixen i sobretot remarcar això, que jo crec que el tema jutges, ells simplement... Els jutges són els jutges, ells tasten a cegues i... Tasten i la que els hi sembla més bé és la que d'això jo aquí sí que no hi veig pas. Que hi hagi cap mena de conclusió. Doncs deixem-ho aquí. Xixi, tu què tens? Tens alguna cosa preparat? Sí, res, havia preparat, com que les cerveseries és antipàtics, doncs avui us parlaríem del grup d'antipàtics, que un grup de Terrassa es caracteritzen per ser amics de Manel, a Saco, tenen molts temazos i, si voleu, al YouTube està l'últim concert que van fer a RAC, l'any 2017, i també ara fa poc crec que han fet un recopilatori de les pitjors cançons del punk rock català, i res, al final del programa escoltarem la cançó Només el punk rock em fa feliç, que crec que tots els que aquí estem avui ens fa feliç el punk rock. Sí. També és molt bona la de No puc ser normal, o No sé ser normal, una cosa així. No puc ser normal. No puc ser normal, aquesta és boníssima. Sí, molt amos. Doncs res, acomiadem el programa, recordar-vos que estem a Instagram, YouTube i Vox, i res, què tenim la setmana que ve, Reina? La setmana que ve tenim una altra entrevista, perquè ja que no podem comparar cerveses, doncs entrevistem a gent i li preguntem a veure què els hi sembla tot el que està passant. I tindrem a la gent de Reptilian, guanyadors de 2 medalles en aquesta edició. A veure què ens explica. Tindràs l'Isaac, molt bé. Bé, l'Isaac, sí, el seu company. Molt bé. Doncs res, esperem que us hagi agradat i moltes gràcies, José, i esperem repetir amb tu, perquè ens ho hem passat molt bé i ha sigut molt interessant. El pròxim dia espero que cara a cara, amb una birra. Cara a cara, amb una caixa de birres, doncs. Una caixa de birra i amb el tirador. Que hem de sortir en set. Sí, o a la Fira d'Ullastrell, també podem xerrar. Molt bé, José, doncs merci. Vinga, gràcies. Fins una altra. Adéu. Adéu.